El MUPA acull l'exposició Les dones a la prehistòria. Es tracta d'una mostra itinerant del Museu de la Prehistòria de València que estarà obert al Museu del Palmito d'Aldaia fins al 14 de maig del 2017. L'exposició es divideix en 6 blocs temàtics i entre els objectes que es poden trobar destaquen les rèpliques de figuretes paleolítiques, collarets, objectes de pedra tallada, agulles de cosir d'os, recipients de ceràmica o la maqueta d'un teler. L'exposició cedida per el Museu de la Prehistòria de València tracta de recuperar l'important paper de la dona en la prehistòria, la qual tradicionalment ha quedat relegada a un segon lloc.